Aquesta tarda la ministra ve a Barcelona, la senyora Magdalena Álvarez, diu que es reunirà amb l'alcalde i ho aprofitem per fer aquesta roda de premsa i per fer una crida a l'alcalde dient-li que ens hauria de caure la cara de vergonya de com està tot això. El tren d'alta velocitat ha arribat a la ciutat de Barcelona ara fa un any, va arribar aquí a Sants. Aquí s'havia de fer la nova estació del tren d'alta velocitat, s'havia ampliat d'una manera molt important tot el que és l'estació de Sants, s'havia d'urbanitzar tot aquest entorn, s'han expropiat terrenys, s'havia de fer tota l'estació d'autobusos, que és la pitjor estació d'Espanya d'autobusos, com diuen la revista Consum, de tot Espanya. S'havia de fer això, s'havia de fer tot un conjunt de coses, que a més el plantejament estava de que totes aquestes coses estiguessin per al 2010. Això no és així. Ens venen de DIF i ens diuen que les obres de tot això no estaran fins al 2013, que amb sort es licitaran en el 2009 i que acabar tot això no estarà fins al 2013. Això jo crec que genera uns perjudicis importantíssims a aquest retard a tota la gent que viu al voltant de tot això. Tot això es va degradant, tot això amb aquests contenidors, amb tota aquesta situació. La plaça dels Països Catalans està també feta una porqueria, tot l'entorn genera brutícia, genera inseguretat, genera sensació d'abandonament, genera un perjudici molt, però molt important, a més, en els comerciants de tota aquesta zona. Per tant, avui venim aquí per dir d'una manera molt clara que no estem d'acord en absolut des de l'oposició que això s'allargui fins al 2013. Demanem a l'alcalde que parli amb la ministra i que prenguin les mesures perquè això no s'allargui d'aquesta manera. Sempre hem dit que la voluntat de construir i d'urbanitzar la ciutat i de fer les coses a través de plusvàlues, cosa que també passa aquí a l'estació de Sants, ens portaria per un mal camí. Jo crec que s'està demostrant. Tot això fa que tots els processos s'allarguin i nosaltres diem que això no pot ser de cap de les maneres, que es posin les piles, que la ministra doni ordres taxatives de que això no es pot allargar 4 anys més, perquè el que dona és aquesta situació de perjudicis importants que es facin. També diem una cosa a l'alcalde: els perjudicis que es produeixen als comerciants s'ha de buscar la manera de compensar-los. És a dir, no pots tenir a la gent en aquesta situació sense oferir compensacions als comerciants que es troben tenint que superar una situació de crisi econòmica que ja no és fàcil, però si a més li posem les dificultats d'anys i anys amb aquesta situació de provisionalitat i de tenir-ho tot fet una porqueria, doncs jo crec que això és absolutament inadmissible. Per tant, escolteu, el missatge que volem llançar aquí és que això no pot esperar fins al 2013. A Madrid es prenen solucions diferents en molts casos que les que es prenen aquí no estan pendents de plusvàlues en molts casos, i per tant la nova estació d'Atocha, l'ampliació de l'estació d'Atocha no dependrà d'aquestes plusvàlues. Jo dic, home, doncs aquí que s'apliqui el mateix i que es faci el favor d'anar de pressa i no podem esperar fins al 2013 que posin fil a l'agulla, que es facin l'adjudicació ja de l'ampliació d'aquesta estació i que es prenguin les mesures perquè tot aquest entorn estigui en condicions i estigui en una situació acceptable. Jo crec sincerament que tots aquests contenidors, tota aquesta història, és absolutament inadmissible. Voleu fer alguna pregunta? Amb la Sagrera creu que se'n sortiran? Aquí hi ha un altre tema, és a dir, fixa't, estem aquí avui a Sants, tenim la Sagrera, que és l'altra història, però avui el que volem fer és especial direcció en el tema Sants, perquè no és que no tinguem la Sagrera, és que tampoc tenim solucionat Sants. Aquí ha arribat el tren d'alta velocitat i no tenim l'estació de Sants com cal. I això no és una sorpresa, això no és fruit de dir, escolta, no, és que no hi pensàvem. No, escolta, jo dic, això és una cosa prevista, superprevista, i és il·lògic fer arribar un tren sense que l'estació estigui adequada a les necessitats que hi ha.
hi ha una altra situació que és lamentable, o sigui, nosaltres ens podem trobar amb que el tren travessi la ciutat de Barcelona i que no pugui parar a la Sagrera o pari en una platja de vies perquè no estigui feta l'estació. I això jo crec que també és molt greu. És veritat que el tema de l'estació de la Sagrera, com que des del primer dia això jo crec que s'ha plantejat també malament i s'ha plantejat basant-se en les plusvàlues, doncs ara tot es posa en entredit i tornem a estar amb el mateix problema de com es tira endavant. I nosaltres tornem a la mateixa història de dir, escolti'm, el Ministeri, que és el màxim responsable d'això, que prengui les decisions perquè es tiri endavant. És a dir, no podem estar penjats temps i temps i temps pensant com farem les estacions, quan les adjudiquem, com les tirem endavant. És a dir, no tenim ni el projecte definitiu de l'estació de la Sagrera. Jo ho trobo un escàndol, això. És a dir, a mi em deixa sorprès que tinguem el tren a punt de travessar la ciutat de Barcelona, perquè si això funcionés normal, nosaltres, si això funciona, si el túnel es fa amb el temps normal, aquest tren travessarà aquesta ciutat i no pararà en una estació de la Sagrera. Jo crec que això és inadmissible, crec que s'ha d'exigir rapidesa, eficiència, fer les coses ben fetes. És increïble pensar que es pot estar planificant una cosa tan important com el tren d'alta velocitat sense tenir en compte quan arriben... És que sembla que fem les coses... Ja va passar aquí amb l'arribada del tren a Sants, no? Sembla que, com si l'obligació és anar fent el trajecte a mesura abans del tren, doncs llavors comences a fer les coses. Quan jo dic, això no funciona així. El lògic és l'entrada a Sants, que tothom sabia que era conflictiva, no fer-la l'última, sinó que es podia tenir preparat abans. Doncs no, ho vam fer l'últim, no? Fem l'arribada a l'estació de Sants i no fem l'estació. És sorprenent, perquè això genera que la gent que ha tingut que suportar les obres de l'arribada ara s'ho han de passar 3 o 4 anys esperant i amb les dificultats de les obres de l'estació. Això és posar en un lloc de la ciutat amb una pressió impossible, perquè al final resultarà que aquesta gent ha estat amb una pressió durant 7 o 8 anys. Que això no es pot aguantar, això és insuportable, això genera una situació pels comerciants, per tothom, increïble, insuportable, i pels veïns, això està fet una porqueria, no? I jo crec que això no és tolerable, de tenir una plaça decent, de tenir una situació que és inadmissible de totes, no? I l'estació de la Sagrera, home, espero que l'alcalde avui li tregui a la senyora ministra la decisió de posar els diners. Aquí algú ha de posar els diners per fer aquesta estació. I jo crec que, escolta'm, hem de treure la decisió de posar els diners per fer l'estació de la Sagrera, però no podem esperar més de temps, no podem continuar amb aquesta situació. Jo demano a l'alcalde que faci d'alcalde i que s'encari en el Ministeri, o si no, diu, no, és que jo no m'encaro a ningú. Doncs amb tota la simpatia del món, que li aconsegueixi que ens paguin l'estació, que es paguin l'estació, que paguin lo d'aquí, però que ho facin de pressa, que ho facin amb eficiència, perquè hi ha gent que ho pateix, tot això. I jo crec que és inadmissible, és a dir, una ciutat no es pot construir a pas de tortuga com estem fent, i a més, escolta, no passa res, sí que passa molt, cada any que perdem, és un perjudici per moltíssima gent, no és veritat, ja es farà, no, escolta, més que les coses s'han de complir, és a dir, quan a tot diuen que una estació estarà al 2010, s'ha d'estar al 2010. I no pot ser normal i prendre-s'ho, no passa res, serà el 2013. Home, és un desastre el 2013. Se'ls ha de dir que no pot ser, facin de pressa, i que ho facin com s'ha de fer, no?